tancada la benzina, no casa seva, no? Són les 8 del matí i tots els que som de fora ja estem aquí, menys el Cassana, que viu aquí. Viu aquí a la cantonada i és el que arriba tard. Hem passat Sant Salvador i ara què? Ara, direcció... Ara amunt, no? Sant Pau de la Guàrdia. Sant Pau de la Guàrdia. Ara aquí a l'esquerra. Ah, o sigui, hem de travessar la carretera aquesta de... Sí, però la passem per... La més amunt. Aquesta és com la sabata d'hivern. El Martí avui s'ha agafat la bici bona, diguéssim, per deixar-nos en ridícul. No l'ha carregat. L'ha tot sí. Carregat, la bateria. Sí, sí, és veritat. Sí, ja els deixem, que vagin fent. I ell el Martí aquí, guardant forces. Com no, queda un tranqui. Sant Esteve, no? Sant Esteve, és? Bueno, aquí es va cremar tot. T'has de cagar les calces, nen? Tinc a la casa aquí, anar veient com s'acosta això. Cuidado, eh? El bosc de les Creus. Que des que es va cremar algú, crec que és un bomber, s'ha entretingut a fer-les. Està guapo, eh? Bueno, és un... una reivindicació, no? Perquè la gent vigili. Hem deixat la carretera dels Brucs i ara aquí a veure el que ens espera, que hi ha uns pujadots. No, no, aquests cabrons han anat a poc a poc allà, fins ara que ens esperaven per guardar-se per aquesta rampa d'aquí, els maricons. Bueno, aquí tenim Sant Pau, no? Sant Pau de la Guàrdia. Sant Pau de la Guàrdia, jo deia de Segúries, imagina't. Un castell del segle XII. Ja no m'arribava la sang al cap. Segle XII, eh? O... Segle XII o així, sí. Segle XII, no? A la dreta i... I avall. I avall, lius. Anem a parar a les vinyes del Grau. Anem baixant fins on era? No. No. Fins a la rotonda aquella de Castellfull del Boix, de la carretera asfaltada, fins allà arribarem. Però ens hem d'abrigar o no? Bueno... A dreta? Va cap allà al vent. Quina pudor, tio. El Samuel s'ha fet puesto, el sol. Va cap allà. Va cap allà. Va cap allà. Bueno, hem agafat el corriol aquest de la carretera d'Òdena. A veure què. Això és la carretera d'Òdena, això de la dreta. I es va baixant pel costadet. Després farem uns tobogans. Jo em cago en tots els sants! Hòstia puta! Em porta el vent, tio! Joder! Però que era de baixada, cabrons! Joder! Igual de baixada!
Estem arribant a l'esmorzar. Estem per aquí més o menys Òdena, però ni cojodera idea. I a veure... Sí, sí, després d'això hem de tornar amunt, Martí. Ara estem esperant l'esmorzar, ara veiem quan... Quasi, quasi que jo veig que la meva pitja. Aviam? Ara fem una foto i passem al buxer. Fa més d'un pan dels meus, tio. Jo no li ensenyaria a la gent això. Per fer comparació... Jo no arribo ni a la meitat, ni a la meitat no arribo. Al mig de la muntanya, anar seguint el Torrescassana dels collons. I bueno, no, això no és ni un camí ni res. Al mig del Monter. El Samuel diu com es va trobar la carretera. Encara porten discutint, aviam. Per on anem? El Xavi s'ha perdut. I no se li correix més que demanar consell al Samuel! Que no se'n mai on balla! Llavors ha sigut quan he tingut clar que ens havíem enfonsat a la misèria, ja. Castellfolli! Hòstia, fot aire ara, eh? Fot una aventurera de Déu, eh? Jo era d'aquest cotxe, però... Però què passa? Vaig agafar aigua, tio, se'm cau el tio, tio, ja em pujava, me cago en la puta, tio. Allò ja no podia. I el vent et para, tio, és una passada. Bueno, ja portem 1.100, ja podem començar a tirar cap a casa. Ah, tio, perquè vas més amunt i l'altre dic sempre. Aquest? Ja està aquí, ja. Sí. Com sempre, portem 1.100 metres però encara en tenen prou. En vez d'anar avall, amunt. Aquest Cassana ens té derruïts. O sigui, que estem baixant però encara no baixarem, no? Eh, Xavi? La mare que el va parir. Cabron! Jo el va fotre. Què anem a fer ara, Xavi? El Montgròs. Au, vinga, ens au. El Montgròs del Montgròs. David, vols passar, David? Bueno, jo aniré a darrere del Samuel, a veure què. Quins calaixos, nen! Ojo aquí, els pedals... Estàs bé? Sí, sí. Saps el que deia jo allà, aquí ratlla, aquella raça? No, res. Què ha passat? Ha volgut baixar la bici per pixar i m'ha baixat així. Jo, noi... Ojo aquí! Cap allà! Ah, clar! Ho he vist bé, per baixar, però ho he pensat. Perquè és per allà on baixa el Martí. Ai! Ai!
Me cago. Uy, me va a colgar de terra, Martí. Estem arribant a Soledes ja. Com hem fet? Com portem? 64 quilòmetres. Deixem a parar. 1.500 de nivell. Doncs de nou, perquè jo per la part de la porta. A mi se m'ha parat el cor i les cames. M'ha parat tot. La caiguda també molt bé. Guapa, guapíssima. Ja, després et pagaré, perquè ja, tal com havien quedat, tu queies i jo et pagava, eh? Tu la penses del YouTube, però fan tantes idees de la caiguda. El mestre ens ha caigut, avui. El Cassana ens ha derruït, avui. Mira el Martí, com arriba el pobre aquí. Para a posar gasolina! Para, para, hi ha una cel·la oeste. Para i omple! Bueno, va. Para i omple, posa-hi a súper, la bona. Ah!